Com he dit fa un moment, farem dues ponències, després donarem un torn obert de preguntes perquè pregunteu el que us sembli pertinent, però de moment anem bé de temps, esperem que continuem anant bé de temps, i tinc l'honor de presentar el reporter i corresponsal de guerra de La Vanguardia, Plàcid García Planas. De fet, si busqueu la seva bibliografia, veureu que és un gran especialista, possiblement un dels millors periodistes i corresponsals de guerra que hi ha hagut a Catalunya i a Espanya, que és en Gaciel. Però avui ell no parlarà de Gaciel, parlarà d'una persona anònima, fins ara no coneguda, però a vegades parlar dels personatges anònims ens ajuda a comprendre millor també un període, i trobo molt positiu que un periodista i corresponsal de guerra en actiu ens vingui a explicar, de fet, a explicar història, perquè el que ens explicarà és història. I jo no em vull allargar, ja escoltareu el Plàcid i em sembla que el que us ha d'explicar us interessarà. Moltes gràcies i li cedeixo la paraula. Espera, poder millor... Ah, com vulguis. Bon dia, gràcies per venir. Jo avui us explicaré la història d'una llibreta, que és aquesta llibreta, comprada al setembre de 1906 per un noi de Barcelona, a Perpinyà, del qual no en sabem gaire cosa. Tenim només petites dades de la seva vida. El seu nom era Josep d'Ardixon Fàbregas, va néixer a Barcelona el 12 de juny de 1886, fill d'Emili d'Ardixon, ciutadà francès, i de Miquela Fàbregas Coromines, filla d'un industrial tèxtil del ram de l'aigua, dels tintorers. Sabem el seu nom, no sabem què va estudiar, no sabem quin ofici tenia, que tenia nacionalitat francesa, tot i que era català per part del pare, i l'única pinzellada que sabem és que al març de 1905, un any abans de comprar aquesta llibreta a Perpinyà, ajuda a pagar una multa governativa de 125 pessetes, em sembla que eren 10 cèntims molta gent que pagava per ajudar a pagar la multa, que se li va imposar el setmanari catalanista radical La Tralla. Llavors, políticament ja podem una mica veure per on trepitjava. Bueno, ell, com a ciutadà francès, el 1906, li toca fer la mili. Acabava de fer 20 anys i el criden a files a Perpinyà, i ell fa un any de servei militar a França, que és, ell omple durant aquest any aquesta llibreta, i, aviam aquí, si es porta, veieu, soldat, ell apunta a la llibreta, ja quan se la compra, soldat al regiment número 12, 11a companyia, a la Ciutadella de Perpinyà, França, 27 de setembre de 1906. Tota aquesta llibreta estarà escrita entre 1906 i 1907. Veieu aquí la portada, que posa ja Papito, Francisqueta. De fet, és, no sé si el Papito és ell, Josep, Francisqueta, és una novel·la que al final escriu. En aquesta llibreta ell barreja totes les coses militars que li ensenyen a França amb poemes d'amor, era un noi jove, enamoradís, petites obres, couplets, ser un lligon, no?, considerable, i enamoradís. I va barrejant tot el que l'exèrcit francès li ensenya amb tot el que el seu cor li diu, no?, de jove, d'explosiu. Per mi, per què és important aquesta llibreta? Primera, perquè jo no la vaig recollir a les escombraries, però quasi bé. Una llibreta tirada a la història. Vaig veure molts papers antics i de cop i volta veig això, trec, bum, què és això? Miro. Tirada al terra, molts papers, com es va tirar al terra, doncs, la vida de milions i milions d'homes. I
També jo crec que és interessant perquè precisament el fet que quasi bé no en sabem res d'ell, del Josep d'Ardixon Fàbregas. I això contrasta amb una llibreta, omplerta per algú que quasi bé no en sabem d'ell, el que sí, per mi és com una metàfora del soldat anònim, de l'europeu anònim, dels quals no en sabem res, milions i milions i milions d'homes doncs, portats a la mort en una guerra que va ser decidida per un nombre increïblement petit de gent, en el fons. Josep d'Ardixon, soldat al regiment número 12, tota la llibreta està escrita en francès i un català prefabrià, soldat al regiment número 12, 11a companyia a la Ciutadella de Perpinyà, França, 27 de setembre de 1906. Per què es pot passar? No sé si... Sempre amb el d'això. Vale. Vale. Arriba i una de les primeres coses que li fan fer és una excursió per França. Van caminant des de Perpinyà, ell dibuixa a Barcelona, d'on surt, no? Perpinyà, que ja ingressa a files, i van caminant fins al camp de l'Arzac, 208 quilòmetres, del 4 de maig de 1907 al 13 de maig, 10 dies. I ell, amb aquesta travessa, com en tot l'any que està fent el servei militar, va anotant totes aquestes coses que us aniré dient. Tot el que us digui d'aquesta llibreta és una petita part de la llibreta, no tota. Mentre va fent l'excursió militar, ell va apuntar una mena de couplet francès, la folla d'amor, la bogeria d'amor, no? Hi ha un altre escrit que es diu Coses d'amor, sempre acabarà barrejant la pólvora i l'amor. No és aquest, és un altre, aquest és en francès, l'altre que és en català, prefabrià, diu, ell escriu Coses de l'amor, ho titula. Diuen que l'amor és sec, però jo crec que no, pues estic ben convençut que l'amor és una de les coses que més fa obrir els ulls. L'amor no solament no és sec, sinó que també és molt xerraire. I llavors fa una mena de comparativa entre com es lliga en el camp, entre les noies del camp, i com es lliga a la ciutat, a Barcelona. Només us diré tres frases. Diu, a ciutat el llenguatge amorós és molt expressiu i silenciós. És una mena de telegrafia sense fils, per medi dels gestos, com els micos. I al final, t'explica com lliga ella a Barcelona, diu, quantes i quantes coses se fan per amor. Els uns són feliços, altres són desgraciats. Moltes més coses hi ha per dir, però val més acabar. No és veritat? Acabem per avui. I ho signa el dilluns de Pasqua, al despatx de la companyia, 1:15 de la tarda, a Perpinyà. La folla d'amor. Li ensenyen primer què ha de portar el soldat a sobre. Càrrega. I llavors li posen tres nivells. El que el soldat ha de portar a sobre del cos, el que ha de portar a sobre la motxilla per fora i el que ha de portar dins de la motxilla. Què ha de portar a sobre? La placa d'identitat, el capot, un paquet individual de benes, cinturó de franela, pantaló de drap, panyo, un quepi, un barret, tirants, tres cartutxeres, un cinturó creuat, un arnès, un parell de tirants del pantaló per fixar el pantaló per baix, botes, calçotets, camisa, corbata, mocador, morral, cantimplora i fusell i ganivet de baioneta. Fusell, ganivet de baioneta. Què ha de portar sobre la motxilla? El plat per l'escudella, unes sandàlies de descans, una petita garba per la llenya, una cassola, una cullera, una llauna de carn en conserva. I què ha de portar dins de la motxilla?
protector de botes, una mena de roba que es posava a sobre, cinta per cordar el pantaló, per baix, lligar-ho bé, llauna de grassa per les botes, raspall de roba, raspall de dents, una fogassa de pa, la jaqueta, un petit estuig, un tros de sabó, dos paquets d'arròs i llenties, 50 grams de galetes, una llibreta, poder aquesta, un barret de descans, una camisa, un mocador, calçotets dos de repòs, una cullera, una forquilla, una ampolla d'aigua, una llauna de sardines i 5 paquets de 8 cartutxeres de 3 bales cada un, o sigui, 120 bales. Fusell, ganivet de baioneta i 120 bales. Tot caminant per França, li ensenyen a llegir les estrelles, l'estrella polar, per orientar-se, que l'estrella polar, ell diu que sempre et dirigirà al nord, que és al final on es produirà la batalla. Ell ve de Barcelona i a la llibreta, enmig de la pólvora, del que li ensenyen a carregar a sobre, de la baioneta, del fusell, de les cartutxeres, pinta el cucut. Ell senyora, l'emigrant, escriu: «Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, quan de tu s'allunya, d'enllunant s'es mor». Ell apunta pel seu propi, per la seva pròpia voluntat, l'emigrant, però a l'exèrcit francès, clar, aquí ja les pàtries se superposen. A l'exèrcit francès li fa escriure la Marsellesa. «Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, quan de tu s'allunya, d'enyorances mor». La Marsellesa. «A les armes, ciutadans, formeu els batallons, marxeu, marxeu, que la sang impura xopi els nostres solcs». Tot a la mateixa llibreta. Dibuixa a l'Errux, la bèstia negra, escriu la Internacional, i segueix gaudint i torturant-se amb l'amor, amb la nòvia que deu deixar a Barcelona, amb alguna que es devia fer allà, vés a saber. I escriu una petita novel·la, Màrtir d'amor. Lema, amor i llibertat. Us llegiré només al principi. Diu: «Corria l'any, punts suspensius, poc importa saber la fetge. L'escena té lloc en lo poble de X, punts suspensius, situat als peus de la vella muntanya Camaril de la patrona de la pàtria estimada». Ja no sabem qui és la pàtria estimada, abans era la Marsellesa. Diu: «En el llindar d'una porta està cosint una hermosa noia d'uns 17 anys. Més que hermosa, sembla un àngel posat per Déu a la terra. Dos àngels que constantment voltegen lo Camaril de la Verge, no, los àngels que constantment voltegen lo Camaril de la Verge són hermosos, però molt més hermosa n'és ella. De la terra de la Moreneta, Moreneta també n'és ella». Aquesta novel·la, que és la part final d'aquesta llibreta, es va interrompent, amb coses que li fan escriure, coses que li fan cantar a l'exèrcit francès, i aquí hi ha Le Chant du Départ, la cançó dels que se'n van, no? Diu: «De l'hora al migdia, la trompeta de guerra ha sonat l'hora del combat. Terribles enemics de França, reis ebris de sang i d'orgull, el poble sobirà s'avança. Tirans, baixeu els taüts, la república ens crida. Sapiguem vèncer o sapiguem morir. La república ens crida. Un francès ha de viure per ella. Per ella, un francès ha de morir». Segueix l'amor i escriu, n'hi ha molts, jo n'he seleccionat alguns. Amor,
Diu, t'estimo en follia, però contra nostre amor hi ha qui s'ha posat. Però com un arbre mort que no mira avall, jo seguiré mon amor sense fer cas de ningú. Pues si tu m'estimes, és l'amor abans tot. T'estimo, i obligats fòrem a separar-nos, i molt he plorat. Però jo sé que ma pena és també la teva pena, i tots dos esperem l'hora ditxosa en què ens tornarem a veure. I si tu m'estimes sempre, què importa l'absència? T'estimo, i el meu amor molt ha sofert, pues tinc por que un altre vingui i te m'aprengui. Ah, el tio està un any a França, mira, té la nòvia. I si per desgràcia això fos, em moriré de pena, pues si tu ja no m'estimes, què m'importa la vida? Una cosa molt interessant, que sent tan enamoradís, no és un macho alfa. Ell retalla un tros d'un diari, sempre en aquesta llibreta, sempre allà està a França, li arriba un diari català, o una revista, suposo que diari, on hi ha un escrit en favor de les dones i del moviment d'alliberació de les dones. Us en llibre, ens en llegiré tres o quatre paràgrafs, i ho retalla i ho posen allà, com venint a dir, venint a compartir el que diu aquest article. Diu a les dones, diu, sou els sers més dèbils i els més exposats a l'explotació. Gaudiu de menys drets que els homes i pesen sobre vosaltres les càrregues més feixugues. Compteu amb més pocs medis de protecció i defensa i correu majors perills d'opressió i enviliment. El paràgraf que segueix és molt interessant. Diu, a l'home que cau en una baixesa en l'edat de les passions, el món el rehabilita més aviat que vosaltres. Si repara la falta, se li perdona tot. Se li oblida tot. A vosaltres no. Un noi que peca, se li perdona abans que una noia que peca. Diu, el respecte als dos, això és el final, el respecte als dos sexes demana a Espanya una atenció especial de totes les persones que s'interessin pel benestar popular. Aquesta atenció li dediquen ja les legislacions i les providències policiaques de les nacions més avançades d'Europa i d'Amèrica. Però en el nostre país el moviment feminista està tan endarrerit que en el moment actual les garanties de seguretat són les dones mateixes qui les deuen exigir. El millorar la vida del sexe femení és una qüestió que interessa a Catalunya i a tota la humanitat, perquè la dona és la providència de la Terra, la renaixença del món. I l'exèrcit francès li segueix ensenyant coses. Li fa dibuixar el mapa del món i li ensenya que el món és gran, entre l'oceà glacial, al nord, i un altre oceà glacial, al sud. I l'exèrcit francès, i tot repeteixo en la mateixa llibreta, li ensenya que Europa té fronteres i li fa dibuixar els imperis en la llibreta. Que el món és gran, que Europa té fronteres. Recordem que portava el fusell i la baioneta i que s'havia de morir per la pàtria. I li ensenya una cosa essencial, que ja et dibuixa la història d'Europa. Li ensenya a cavar trinxeres. Com es fa una trinxera? Perquè el món és gran, perquè hi ha fronteres i s'han de cavar trinxeres. I li ensenya. I curiosament aquest dibuix de la trinxera està enmig de la història aquesta, màrtir d'amor, que us ensenyava abans al principi d'aquella història d'un drama rural d'amor, en plan Romeo i Julieta a Olesa de Montserrat, deu ser por ahí, i enmig de la novel·la dibuixa la trinxera en un moment en què el noi no es pot apropar a la noia perquè el pare de la noia està per allà i cansat, diu tot seguit, la frase que hi ha sota la trinxera, diu, es despulla i es fica al llit. Què passa?
que mentre escriu la novel·la, a l'exèrcit francès li segueix ensenyant coses. I a baix, en vermell, a baix a la dreta, posa, la interrompeix, la petita novel·la, i diu, segueix 6 planes més amunt, més enllà. No? I què hi ha entre aquest moment en què s'interromp la novel·la Màrtir d'amor i la continuació de la novel·la? Hi ha que l'exèrcit francès li ensenya com són els altres països. Com és l'enemic? I li fa una descripció país per país de la població tal i una descripció de com és cada país. I quan arriba a Alemanya li diu els alemanys estan hàbits d'aprendre. Ho apunten en francès. I li ensenyen com són els que hi ha més enllà de les fronteres i li ensenyen els soldats que té cada país. Posa França en pau 531.000 i en guerra pot mobilitzar 2.500.000. Rússia 830.000 i pot mobilitzar també 2.500.000. Alemanya també pot mobilitzar 2.500.000. Així és Itàlia, Àustria, Espanya, Anglaterra. I més himnes. Vive la France. Sapiguem estimar la pàtria fins a morir. Un altre cop la pàtria, un altre cop la mort. Cap al final hi han les notes. I ell és el primer. Amb la mitja de tot és el primer. I en pràctiques de tir és el primer. De tot aquest grup. Tir 16, dos més en tindran 16. Però amb la mitja global ell és el primer. Cançó de Bressol, entre pràctiques de tir, entre ganes de lligar i tal. Això ho tinc molt comprovat jo. Quan arriben moments difícils és l'enyorança de la protecció del calor de la mare, del pare. Una cançó de Bressol. I la llibreta és només any 1906, 1907. Ja està, acaba la màrtir d'amor, acaba la novel·la allà amb el drama, que ell mor, ella se li tira a sobre, i s'ha acabat la llibreta. Però algú va posar una carta, aquesta carta, al final de tota la llibreta. La va posar doblegada. És la carta que el cònsol general de França envia a la seva dona el 17 d'agost de 1917, dient-li que ja pot anar a recollir una mena de diploma amb el qual França reconeix el servei i la defensa que ha fet de la pàtria el Josep d'Ardisson. Per què? Perquè ha mort a la guerra, com a sergent, amb el càrrec de sergent. Reconeix el seu servei i defensa la pàtria. I el cònsol li diu que ella està obligada a signar el rebut abans de que se li entregui el diploma i li ret l'homenatge i respecte a la vídua, a Madame d'Ardisson. Mort. Ell mor al front i amb aquesta llibreta de 1906-1907 ja li dibuixen tot el camí, ja li dibuixen les fronteres, els himnes, les trinxeres i al final tot és com si aquesta llibreta 10 anys abans li indiqués ja el camí de la seva vida i què passaria. I com això, milions i milions i milions d'homes dels que no sabem ni el nom.
La llibreta acaba aquí, però fent una mica d'indagació per internet podem una mica saber com va morir. Aquesta és la carta. Sabem com va morir. Abans, però, per entendre la magnitud de la tragèdia, m'agradaria llegir-vos un speech que va fer a altres generals, un general de l'Estat Major francès, que es deia Magnin, a la batalla de Verdun. Diu, els hi deia amb els altres generals, i aquí està tot. Diu, senyors, atacarem demà. Mataran a tots els de la primera onada, també els de la segona i els de la tercera. Alguns pocs homes de la quarta assoliran el seu objectiu. La cinquena onada guanyarà la posició. Gràcies, senyors. Com va morir el Josep d'Ardixon? Va morir al front del Somme el 10 d'octubre de 1916, al front del Somme, en un sector que es deia Vermandois-Villiers, al sud del Somme. Un sector que quan va esclatar la guerra el 14 va haver-hi una mica d'estirarronça, però llavors va quedar bastant quiet fins que del 4 al 9 de setembre de 1916 va haver-hi una ofensiva molt forta, van morir molts francesos i molts alemanys, i la mort del Josep d'Ardixon s'emmarcaria en els últims cops de cua d'aquesta ofensiva. L'ofensiva va només ser del 4 al 9 de setembre, ell va morir un mes i un dia més tard. Amb una altra petita ofensiva, petita entre cometes, en la qual els francesos van adelantar 5 quilòmetres. Pels llistats que té l'exèrcit francès i pel que he pogut treure d'internet, en aquesta ofensiva el d'Ardixon va morir amb 50 companys seus, dels quals ell era sergent, dels quals hi havia un parell més de sergents. Imagineu, doncs, dos, tres sergents i la resta soldats. Us podeu imaginar que potser ell anava al capdavant. 5 quilòmetres, estava amb els anglesos, aquests d'aquí són anglesos, una foto que vaig veure d'internet d'una ofensiva anglesa, el Somme, i van aconseguir el seu objectiu, o sigui, agafar el bosc de Chaulnes i a Blancourt, un petit poble. 5 quilòmetres. Si en van morir 50, volia dir que el preu per cada 100 metres era una vida humana. El front era relativament extens i en aquell dia van agafar 1.400 presoners alemanys. A tota aquesta zona, ell està enterrat en un cementiri, de fet es pot anar a veure la seva tomba, i amb tot el sector de Vermandois-Villiers hi ha enterrats 1.261 francesos, 22.632 alemanys. Va morir el 10 d'octubre. Si un va a l'avantguàrdia de l'11 d'octubre, i veu el parte de guerra, no, la guerra europea, 14 naciones en armes, diu nota francesa, dos punts. En el frente del Somme es grande la actividad de la artillería, lo mismo en la línea alemana que en la de los aliados. Los franceses lograron nuevas ventajas en un ataque realizado entre Verny y Chaulnes. Allà on va morir el d'Ardixon. Clar, són tres línies, quatre, pam, que ens porten immediatament amb un paràgraf que va escriure el Gaziel quan el 1915 el van portar, va anar a cobrir els Balcans i quan va sortir, el Gaziel era un bon corresponsal de guerra perquè ell reflexionava,
reflexionava ell i feia reflexionar el lector. No? I el Gaziel és el millor de tots, és el màster, perquè ell sap abstreure's del camp de batalla. Enmig d'un camp de batalla sempre ell s'abstreu, es tira cap amunt, mira la cosa des de dalt i diu que surt tot plegat, si dintre de 100 anys aquí no hi haurà res, efectivament 100 anys i no hi ha res. I ell quan surt dels Balcans diu, veu doncs, tota la guerra allà, per el sector de Monastir, de Salònica Monastir, diu, de totes les escenes rudes i deprimentes que he visto y sufrido, no quedará nada, absolutamente nada a través de los años. Todo naufragará en el tiempo. En los parajes que acabo de recorrer tuvo lugar hace siglos una parte de los hechos famosos de Alejandro Magno. ¿Cuánta ansiedad y minucia debieron de apasionar a sus contemporáneos? ¿Qué avidez por procurarse detalles? ¿Qué desasosiego por recibir noticias? ¿Cuánta imaginación en relatar escenas? ¿Qué disparidad tan grande en apreciarlas, sentirlas, compadecerlas, alabarlas o maldecirlas? Diu, y a pesar de todo, ¿qué sabemos nosotros de aquellos días remotos? Algo, muy poco, y seguramente nada de lo que interesó con tanta fuerza a quienes lo vivieron. Lo mismo ocurrirá con la guerra actual. Dentro de algunos siglos, los compendios de historia hablarán de nuestra guerra tal como los manuales de hoy se refieren al imperio de Alejandro, sin entrever ni uno solo de nuestros inmensos dolores. Nadie se dará ni cuenta siquiera de lo que representó en dolor vivo, en carne torturada, en almas enloquecidas, en miseria y terror, lo que se llamará solo la ocupación estratégica de Serbia. Dio cuatro fórmulas breves y cómodas resumirán para los hombres de mañana el inmenso dolor de nuestros días. Aquest mateix parte de aquí. Fuerte actividad artillera, los franceses lograron nuevas ventajas. Punt. Com va morir el d'Ardisson? Li va creuar una bala al cap? O va ser un tros de metralla que li va impactar en el cor? De quina manera no ho sabem. Però al final la història és el mateix. No acaba reflectint tot el dolor que escriu el Gaziel. I a l'últim, abans us he parlat de la cançó de Bresol, que ell escriu en aquesta llibreta, l'enyunament de la mare, del calor de la mare, del pare. Aquí tenim la foto d'un soldat francès mort a la trinxera, podria ser el Josep, i diu la cançó de Bresol, diu, cançó de Bresol, àngel de la son, desplega les ales, torna al cel, que el meu fill ja calla. Torna al cel, àngel de la guarda, que el fill del meu cor ja el guarda un altre àngel. Àngel de la son, àngel de la guarda, digue-li al bon Déu que no passi ànsia, que el meu fillet dorm i el vetlla sa mare. I amb això acabo.